A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Quin és el teu pressupost mensual? Quin import tens disponible cada mes? Pareix una pregunta fàcil, oi? Molts respondríem, doncs l'import del sou. I és així? Si tinc un nivell de despesa de l'import mig del meu sou, com creu que m'anirà les meues finances? Bé o malament? En este capítol volem fer exercici de treballar el pressupost. Agafeu paper i boli, que comencem! En este podcast de finances personals parlarem de finances, d'economia domèstica, de llibertat financera, però des d'un punt de vista molt pràctic. L'objectiu és compartir allò que a mi m'ha servit durant anys. No us explicaré grans teories. A cada episodi desglossarem estratègies pràctiques que pots aplicar immediatament a la teua rutina diària. I sobretot, m'agradaria crear, a través d'aquest espai, una comunitat. Aquí no només parlo jo. Podeu fer arribar preguntes, preocupacions o comentaris a través de les xarxes socials de Ràdio Ciutat de Tarragona o a les meues personals. Ho trobareu tot a la descripció del capítol. Subscriu-te a aquest podcast i no et perdis cap episodi. Comencem a construir un millor futur financer? El pressupost. Este capítol està dedicat a esta part de les nostres finances. Què és un pressupost? Un pressupost és la previsió de despeses i ingressos per a un determinat període de temps, normalment un any. Comprar unes sabates que valen 60 euros és molt o poc? Depèn, veritat. Tinc pressupost, no tinc pressupost, este mes ja he tingut altres despeses, altres imprevistos, o tinc una bossa de diners per a compres. Tot dependrà de com gestionem les nostres finances, no? Un pressupost és una teoria, una idea. En alguns casos pot ser alguna cosa que està molt lluny de la realitat. Per això, en este podcast, el que us volem ensenyar, el que us volem acompanyar, és en crear este pressupost, perquè pareix mentida, però molta gent no el té. I tampoc sap ni tan sols ni quan gasta, ni quan guanya, ni quan li queda. Bueno, esperem que no siguésseu d'estos o, si sou d'estos, tinguésseu ganes de canviar-ho. Anem a pels ingressos, la part més positiva d'este pressupost. Els ingressos què són? Pues tot allò que mos arriba i que tenim disponible per gastar. Seria el sou, seria si tenim una renta que tinguéssim algun immoble llogat, seria si sabem que algú sempre mos fa un regal, no seria la loteria toca o no toca, no la podem ficar aquí. No són ingressos certs. Llavors, primer que tot, paper i boli. I apuntem, no va de broma, el paper i boli? Paper i boli. O llibreta, que hem d'escriure molt. Primer que tot, hem d'apuntar els nostres ingressos. És la part més fàcil perquè normalment només tenim el nostre sou com a ingrés. Per tant, és un ingrés i és fixa. Aquells que tinguessin més ingressos també els apuntareu aquí. Val? Sí? Tenim fet? Anem a la part complicada, la part una mica més fea. Les despeses. En tot moment, us demanaré que dividisseu els ingressos i les despeses en dos tipus, entre fixes i no fixes, també si són mensuals o si són puntuals. Ara anirem ficant exemples i també us ficaré l'exemple del meu propi pressupost. Les despeses fixes són aquelles despeses que no puc evitar. Probablement si tenim una hipoteca, que sigui la despesa fixa més gran, no li podem dir al banc, mira, este mes no m'acaba d'anar bé, ja m'ho passaràs el mes que ve, No ho podem fer. És una despesa fixa i mensual. Una despesa no fixa, però que tampoc podem dir-li a aquella persona, a aquella entitat que no li volem pagar, és, per exemple, l'assegurança. Podem tenir una assegurança de la casa, una assegurança de vida, etc., que pot ser bé una vegada a l'any. És una despesa fixa, no la controlem, i arriba de forma puntual. Val? Per tant, hem de fer una llista en aquestes despeses fixes. Les fixes són les més importants, són les més grosses. Jo dius que en el meu pressupost, en el meu cas, per exemple, un 75% dels meus despeses són fixes. Jo crec que quan aterresseu tot això, també veureu que són bastantes les fixes. Ara no us estic demanant ficar imports, només un brainstorming, una primera volcada d'idees en un full sobre totes les despeses que tenim. Llum, aigua, menjar, roba,
Val? Tot allò que gastem, tot, l'ideal, o una cosa, una proposta, és que miresseu el vostre compte i veure en què aneu gastant. Sí? Anem llistant les despeses, perfecte. A continuació, farem un pressupost. Aquí sí que passarem a ficar els imports. Val? De la llista que han fet, aquí hem de ficar imports. Hi ha coses que diuen, oh, però és que ara no la sé. Bueno, el que vosaltres creguésseu. Quant creieu que gasteu en restaurants? Bueno, fiqueu un... És el que he dit al principi, un pressupost és una idea, val? Creieu que en restaurants aneu a sopar una vegada al mes i us gasteu 25 una vegada a la setmana, us gasteu 25 euros cada vegada que sortiu a sopar, perquè tot ha pujat molt, no? Són 100 euros al mes, sí? Val? Anem fent una mica la teoria, el que creiem, què gastem. Anem apuntant les despeses i també els ingressos, que seria en aquest cas el sou. En aquest cas, si té un sou, està prorratejat les pagues extra o no, faríem quan al proper capítol us deixarem una plantilla d'un Excel per poder anar fent el seguiment del pressupost versus la realitat. Allí ja separarem entre si teniu la paga extra prorratejada o no. Val? De moment, simplement apunteu el sou que teniu mensual. I de les coses que siguen despeses que venen una vegada a l'any, com per exemple l'assegurança que he comentat abans, si teniu tot el vostre sou està prorratejat, per tant sempre és igual, no hi ha pagues extra, en aquest cas dividiu l'assegurança també entre 12 i us dona una mica l'import de cada mes que hauríeu d'assignar o dedicar a pagar l'assegurança. No sé si m'explico. Coses que siguen fixes, o sigui, úniques a l'any, ho dividim entre 12 i mos surt l'import que cada mes hauríem de guardar per pagar allò quan arriba, sí? Val. Passo a fer-vos l'exemple propi, vale, de com tinc jo algunes partides. Vale. Pressupost mensual meu se divideix en tota una part de fixa, que és la que us dic que no controlem a nivell de despesa. En aquest cas tindria una part que seria la hipoteca, la llum i l'aigua, el menjar. Jo aquí tinc una previsió de viatges, que ja us explicarem també més endavant. El gimnàs, el gasoil, aquí per exemple el gasoil per a mi és un fixe perquè jo vaig a treballar en cotxe, llavors sí o sí he de pagar este gasoil, no puc deixar de pagar. Si este gasoil fos només per anar de cap de setmana, lo podria ficar a variables. ¿Vale? Després també tinc les assegurances a la part fixa. I com a variables tinc per exemple els restaurants, cafeteria, les compres, els regals, oci, efectiu, les despeses del cotxe, que són petitetes, un pàrquing, cosetes d'estes, costos financers o, per exemple, la peluqueria. Val? Esta és la meva distribució, simplement per donar-vos una idea de quines són les línies que probablement tindreu perquè tots són bastant similars. Perfecte, pues hasta aquí estos primers deures d'este primer capítol, entrant en matèria ja, al pròxim capítol veurem com avançarem, com farem este pressupost i anotarem, començarem a anotar la realitat, el dia a dia, el que realment gastem. I aquí ens emportarem moltes sorpreses, però estic segura que aquí ja us heu emportat alguna sorpresa quan heu ficat els imports. Si t'ha sorprès alguna cosa, t'agrairia que ho deixessis als comentaris, perquè segur que d'això podem anar aprenent i això podem comentar als propers capítols. T'invito, com no, a subscriure't en este podcast per no perdre't el proper capítol. Allí on us deixarem la plantilla Excel on fer el seguiment de totes les nostres finances i t'espero al proper capítol. Tenir un pressupost és el primer pas per saber si una despesa la podem fer o no. Detectar si tenim suficients ingressos o si serem capaços de fer front a les despeses futures. És una idea, una línia, una primera dada que ens marca com està la nostra economia. Tens ingressos i despeses en equilibri? Fica-ho sobre paper per començar a construir un millor futur financer.